possible, Albert, que ens estiguin veient alguns hotelers de la costa del Maresme fins i tot, que puguin trobar-se en aquesta situació. Com a Acte Hotels, com a cadena, vosaltres què és el que realment, a part de la comercialització, que això és evident, què és el que realment els hi podeu oferir? Mira, nosaltres, com a Acte Hotels, tenim dues línies de negoci. Una és la gestió i comercialització d'hotels amb la marca Acte, que això implica una sèrie de condicionants a nivell d'imatge i una sèrie d'avantatges de pertinença a cadena. I després tenim una altra línia de negoci que nosaltres en diem Click Rooms, que és la comercialització amb marca blanca. És a dir, pels hotelers del Maresme, què els hi podem oferir? Del Maresme i de qualsevol altre lloc, perquè ens veuen des de qualsevol... Perquè ara estem ubicats aquí, no? Però qualsevol hoteler ens pot estar veient. No, nosaltres, l'hotel independent que té un hotel i que necessita d'incrementar les seves ventes a través d'internet, nosaltres tenim un servei que és Click Rooms, que consisteix en fer una externalització del departament de ventes online, en el qual nosaltres ens convertim en el director comercial d'aquest hotel. Què fem nosaltres? Gestionem tot el negoci d'aquest hotel a internet, amb l'avantatge que, l'hotel no li implica fer cap inversió, nosaltres li dissenyem una pàgina web, nosaltres li donem data a tots els portals, signem tots els contractes, és a dir, ens impliquem al màxim amb el negoci d'internet, i nosaltres cobrem una comissió sobre cada venda generada. Amb la qual cosa, això també és una fórmula que en aquest moment ens està funcionant prou bé, perquè no deixa de ser una solució amb la qual nosaltres aportem més vendes a l'hotel, sobretot amb l'hotel vacacional tenim experiències boníssimes, com per exemple hotels ubicats a la zona del Garraf, a Sitges, que vivien molt d'atur operació i que, clar, l'atur operació implicava cobrar molt tard, a nivell de tresoreria estaven patint molt, sobretot aquest estiu passat. Nosaltres, aquests contractes que hem signat amb aquest tipus d'hotels, que els ha portat? Els hem obert un canal nou de comercialització, que és internet, amb la qual a internet cobres el comptat, amb això els envio a la tresoreria i els estàs portant un tipus de client que abans aquests hotels no tenien. Jo els diria això, que si són hotels vacacionals i són hotels que viuen molt de la operació, valdria la pena que fessin un plantejament de veure què passa o quina és la seva estratègia de vendes a internet. Com poden rendibilitzar, ha canviat absolutament el mercat, a més amb l'arribada d'internet. Totalment. Agustí. Sí, sobre el model de gestió d'hotels. La vostra cadena es defineix bàsicament com a gestora d'hotels i estem veient que en els darrers temps les grans companyies hoteleres estan fent venda d'immobles, estan deixant una miqueta el negoci immobiliari i centrant-se directament en la gestió. Aquesta tendència que ja s'ha apuntat fa temps, tu creus que d'alguna forma està marcant un canvi de cicle i que el sector de l'hoteleria va clarament cap a aquest model de gestió d'hotel independentment de la propietat de l'immoble? És el nostre model de negoci. És a dir, nosaltres hem apostat sempre per la gestió i distingim molt el que és la gestió de l'hotel i el que és la propietat de l'hotel. Nosaltres, com he dit abans, som una empresa de serveis que gestiona hotels. És el nostre model de negoci des del principi. Jo, en el cas de cadenes molt grans que a lo llarg de la seva vida han anat fent un mix dels dos temes, propietat i gestió, entenc que en un moment com l'actual, probablement els nivells de deute que poden tenir per la tenència d'immobles fa que sigui interessant realitzar aquests actius i focalitzar-se en el que és el negoci de gestió i externalitzar el que és l'immoble. Però és com una cosa purament conjuntural o com una tendència ja de futur? No ho sé. Jo puc parlar del nostre cas. Nosaltres això ho tenim clar. Nosaltres, el nostre model de negoci és la gestió. La propietat de l'hotel és una altra cosa, no? Llavors, penso que això que estàs comentant, en aquest moment té sentit focalitzar-se en la gestió pura, però potser més endavant, si les coses milloren i els recursos provinents bàsicament de la finançació dels bancs s'alliberen una altra vegada, doncs potser tornarem a veure el tornar al mix de propietat i gestió. I una altra pregunta, tornant al tema de l'hotel Mimi, que el cobrirà a Barcelona dintre d'uns mesos, aquest taló que cobrirà la façana, òbviament, tindrà un gran impacte sobre la gent de la pròpia ciutat de Barcelona. I en aquest aspecte volia saber si l'hotel, que bàsicament, per lògica, s'adreça a la gent que ve a Barcelona, també tindrà algun tipus d'oferta per captar la gent de la ciutat, bé a nivell de gastronomia, potser, o bar, música, exposicions, algun tipus d'oferta que faci que la gent de la ciutat també vagin a l'hotel. L'hotel Mímic tindrà les 92 habitacions i, a més, tindrà un espai en la planta menys 1
un espai que compta, evidentment, amb el disseny del Xavier Claramunt, que serà un espai espectacular, d'utilització mixta. Està previst fer una zona de restaurant, amb la qual ara en aquest moment estem negociant un contracte amb una empresa coneguda de Barcelona perquè porti tot el tema de l'explotació del restaurant, i el que volem també és que sigui un espai lúdic on ens hem plantejat diferents opcions. Encara no està definit l'ús final, però us puc avançar que ens hem plantejat des de fer un espai on es puguin fer jocs de música, tipus Music Play, no sé si ho coneixeu, que és un curs on es tracta d'adivinar cançons, fins a un tauló flamenco amb una component de disseny molt important, fins a altres coses que estem valorant. Per tant, pensem que és un espai que, evidentment, anirà dirigit als clients de l'hotel, però també volem que sigui un espai obert a la gent de Barcelona. I pensem que això ho hem d'aconseguir i és fonamental per al correcte posicionament de l'hotel. Això, de la pregunta que feia l'Agustí, subjecta un tema que nosaltres hem comentat aquí, fins i tot fora de micro moltes vegades, comentant amb els companys del programa, que és des del nostre punt de vista, ineficient utilització de l'explotació dels hotels de ciutat respecte als propis residents en les ciutats. Ja m'alegra comprovar que com a mínim el vostre projecte va en aquesta línia, perquè sé que l'estàs deixant de poder guanyar una quantitat de demanda importantíssima que et passa cada dia pel carrer i no l'has d'anar a buscar fora. Sí, potser en això és curiós perquè a Barcelona, precisament, on hi ha tanta densitat de places hoteleres, no tenim la cultura com a ciutadans d'anar a gaudir de les instal·lacions dels hotels i tenim instal·lacions maquíssimes per fer-ho. A Madrid, per exemple, sí que es fa. És a dir, a Madrid és molt habitual anar a dinar en un restaurant, o anar a sopar, o anar a prendre un cafè o una copa. A Barcelona això té que canviar i pensem que està començant. Hi ha projectes que s'han obert recentment, tipus l'Hotel Mandarín o l'Hotel Vela, on podem ja constatar que l'efecte de curiositat inicial és important per veure com són aquests hotels. Fins i tot l'Hotel Mandarín, el seu spa, està obert al públic, els 1.000 metres quadrats d'espa estan oberts al públic. Exacte. Això pensem que té que ser una tendència i que nosaltres com a negoci ho hem de considerar molt seriosament. I de fet amb el Mímic és el primer hotel de la nostra cadena on de sortida ja s'està dissenyant un espai especial perquè puguin gaudir tant els clients com la gent de Barcelona. Senyors, hem arribat al final del nostre temps. Això passa molt ràpid, ja ho veu, senyor Camí. Agustí, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest debat. Jordi, el mateix, moltes gràcies. Fins la propera. Senyor Camí, li agraïm moltíssim que avui hagi vingut al nostre programa per parlar-nos d'Acte Hotels, aquesta jove cadena hotelera que té molts objectius per endavant i, evidentment, moltes possibilitats d'aconseguir-los, sobretot per l'entusiasme, em sembla. Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos fins nosaltres. Ens acomiadem i, ja saben, ben aviat un altre debat comunicator per seguir introduint-nos en què és el que passa exactament en la indústria turística. Adéu.